Per l'escenari hi van passar 5 grups musicals i a les primeres files hi van fer parada una quinzena d'il·lustradors. Inspirats en el que sentien, anaven creant les seves obres. Unes obres que el públic del festival va poder veure de prop a través d'una pantalla, mentre gaudia de la música. Cada grup transmet el seu, però en general molta energia. Molta energia. Els dos grups que han tocat fins ara, cadascun a la seva manera, era com una música que et dona una empenta a fer coses, i en aquest cas per mi a il·lustrar. Escoltes la música i et va abocant idees, et va abocant sensacions i després intentes transmetre-les en el paper. És molt diferent estar sola a casa que estar aquí amb tot aquest espai. És molt bonic. Iniciativa de Gemma Capdevila i Ona Mercet, dues il·lustradores apassionades per la música, el Flexo Festival va donar diumenge el tret de sortida a Cardedeu. Després de l'experiència creativa, de què va poder gaudir un nombrós públic, el festival deixarà petjada en la promoció de concerts, discos i gires dels grups, i és que aquests utilitzaran i difondran les obres pictòriques que van néixer al festival. Ja siguin flyers, cartells, postals, anuncis a través de les xarxes, quan hi ha una il·lustració ben feta per un il·lustrador, doncs llueix molt més. Llavors pots anunciar qualsevol cosa amb cara i ulls i amb una mica d'art al darrere que sempre dona més, crida més l'atenció. A part de Pol Cruells, per l'escenari hi van passar Sense Sal, Nyandú, Guillem Roma i Senyor Smith.